d'Esquerra en solitari. Fa un any encara hi havia consellers de Junts per Catalunya, encara que un mes després, l'any passat, van sortir del govern. Ara veiem la corona de llaurer davant del monument. Aquí va ser conseller en cap de la ciutat, Rafael Casanova. I ara, mentre hi hagi l'ofrena del govern, serà la banda municipal de Barcelona la que interpreti els Segadors. Doncs puntual a les 9 en punt, el govern de la Generalitat fent la seva ofrena al monument a Rafael Casanova, encapçalat pel president Pere Aragonès, la resta de consellers. Veurem ara la valoració política a càrrec de qui va. N'hi haurà, segur, aquí als peus del monument. I a punt, Anna, la segona de les ofrenes institucionals, que és la del Parlament, aquest any, amb nova presidenta. Sí, veiem ja la mesa del Parlament que es prepara per fer l'ofrena, acompanyats també del lletrat major, amb Anna R, això com la seva primera diada com a presidenta del Parlament de Catalunya. Un espai en aquests moments que està blindat l'accés al públic en general, tallat també el trànsit, tallat fins que d'aquí una hora aproximadament ja es pugui tot obrir perquè donar pas a la gent que vulgui acostar-se a aquest monument a Rafael Casanova. Ara, doncs, en aquest punt, la confluència d'Alibey amb Ronda Sant Pere, amb el carrer Girona i, d'altra banda, el carrer Bailén, tot aquest punt està envoltat de tanques per això, per restringir, perquè de lluny ja sentim algunes crides, però des dels últims anys que està tot això tancat, doncs queda més aïllat. Compareix ara mateix la consellera de Presidència, Laura Vilagrà, després de l'ofrena del govern. L'escoltem en directe. Bon dia. Intentaré cridar més. Bé, bon dia a tothom i bona Diada Nacional de Catalunya. Permeti'm que comenci donant el condol a les famílies, als amics i a les amigues de les quatre persones que ahir van perdre la vida a la R3, a Montmeló, en un accident fatídic, un accident que no s'havia d'haver produït mai i que ens ha deixat consternats, i evidentment durant tot el dia d'avui tindrem present, doncs, aquest condol. Per altra banda, i en relació, doncs, a la Diada Nacional de Catalunya, una diada reivindicativa, una diada de reconeixement nacional i d'afirmació nacional, on milers de persones es veuran congregades a Barcelona i al conjunt del país en diferents actes en els quals es veurà la força de l'independentisme, un país que volem lliure, la voluntat de sobirania nacional plena, que és, doncs, encara plenament vigent. Alguns voldrien veure el conflicte polític entre Catalunya i Espanya acabat o voldrien frenar l'independentisme,
però s'equivoquen de mig a mig. L'independentisme és ben fort, és ben viu i ho veureu avui als carrers de Barcelona i de totes les ciutats del país. En aquest sentit, avui serem molts i moltes les que reivindicarem la independència de Catalunya i ho farem sortint als carrers. L'independentisme es situa en una posició de força en aquest moment, en l'agenda política, també en l'agenda política estatal, i evidentment s'ha d'aprofitar aquest moment. Últimament hem desbrossat el camí. La negociació política ens ha portat a aturar una part de la repressió política en forma d'indults, en forma de modificació del Codi Penal i d'eliminació del delicte de sedició, però sempre hem dit que no n'hi ha prou. Per acabar amb la repressió, ara toca l'amnistia. Ho hem expressat en moltes ocasions. L'amnistia, que és un punt de partida i no pas un punt de final. I per altra banda, una segona carpeta que s'ha d'obrir en aquesta nova etapa, l'autodeterminació, el referèndum. És evident que s'ha d'abordar en aquesta etapa política. I el govern de la Generalitat, sempre ho hem dit, volem el benestar del conjunt de la ciutadania, dels 8 milions de catalanes i catalans. Per tant, una tercera carpeta que és augmentar els recursos que té la pròpia Generalitat per acabar amb l'ofec de les finances de la Generalitat, però també una eina imprescindible, el traspàs de Rodalies. Per tant, amnistia com a punt de partida i com a línia vermella. Carpeta d'autodeterminació, de referèndum, que s'ha d'obrir en aquesta nova etapa. I finalment, la carpeta del benestar de la ciutadania. Aquests són els tres elements a abordar en aquesta etapa, en aquesta agenda política que ens ve doncs, en els propers dies i mesos. En aquest sentit, avui serem als carrers, avui es veurà la força de l'independentisme i també l'ambició nacional. Sí, teniu bé? Els familiars dels quatre joves morts ahir a la nit, avui jornada dol també, i ara el moment de l'ofrena del Parlament, Anna. Amb Anna R., les vicepresidentes d'Alba Vergés, Assumpta Escarp i la resta de secretaris del màxim òrgan de direcció de la Cambra Catalana. Anna R., presidenta del Parlament, encapçalant aquesta ofrena de la Cambra Catalana, acompanyada de les vicepresidentes Alba Vergés, Assumpta Escarp i de la resta de secretaris de la mesa, amb el lletrat major que han fet doncs, també aquesta ofrena aquí als peus de Rafael Casanova. Per cert, que d'aquí a dos dies el Parlament lliura la seva màxima distinció, la medalla d'or del Parlament a les jugadores del Barça. Per tant, posar en valor tant haver aconseguit ser un referent per a joves i infants, també situar l'esport femení a la primera divisió, a la primera línia de l'actualitat, i també és un reconeixement a tots els valors de l'esport, el treball en equip, l'esforç, la col·laboració, uns esforços, una medalla d'honor que va decidir Anna R., que és el càrrec de presidenta des de mitjans de juny, després prenent el relleu a la presidenta Laura Borràs. Veiem també ja a punt l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, acompanyada de la
guàrdia urbana de la ciutat, amb Jaume Collboni en el seu primer any també com a alcalde de la ciutat de Barcelona, acompanyat també doncs, amb tot el consistori, amb el nou consistori que va prendre possessió com a regidors el 17 de juny. Molt bé, Anna, i sentíem fa uns instants la consellera de Presidència, Laura Vilagrà, posant context a l'actual panorama polític, parlant de l'oportunitat que diu té l'independentisme ara que hi ha en marxa un procés de negociació per a la investidura de Pedro Sánchez, tot i que, com saben, primer caldrà superar el tràmit de la previsible investidura fallida de Feijóo a finals d'aquest mes. Seríem seguint al llarg del matí totes les declaracions polítiques que acostumen a fer els principals dirigents quan acaben aquestes ofrenes al monument a Rafael Casanova. I no hem d'oblidar tampoc avui, és un dia de dol al país, quatre joves entre 19 i 22 anys s'han mort la passada nit en ser atropellats per un tren a Montmeló, una tragèdia que, sens dubte, marca també aquesta Diada Nacional de Catalunya. Jo no he fet res. O sigui, avui estic completament... No estic fent res. Mira, el xaval no podia ni entrar i... Veiem ja en pantalla Anna Erra, la presidenta del Parlament. La seguim en directe, a l'espera també de les ofrenes que faran l'Ajuntament de Barcelona davant del monument. Sí? Ah, doncs, bon dia a tothom. Primer de tot, bona diada. I primer el que voldria dir és donar doncs, el meu condol per la tragèdia que hi va passar a Montmeló, sobretot tot el suport a les famílies de les víctimes i, evidentment, a tots els que van viure, per desgràcia, aquella situació, tota la gent de Montmeló i també doncs, tot el suport a la gent, el suport sanitari, el maquinista del tren, és a dir, tota aquesta gent que ha viscut aquesta gran desgràcia, doncs, tot el meu suport i tot el meu condol. I avui comencem doncs, aquesta jornada doncs, reivindicativa i festiva per Catalunya, però amb aquesta nota de condol que sí que m'agradaria doncs, fer-hi esment. I el que sobretot voldria és, en aquesta jornada, tenir clar que comença doncs, aquest 11 de setembre gairebé iniciant el que seria el curs polític, no? El curs polític del Parlament, i en què aquí, a la seu del que és el Parlament de la Sobirania del Ciutadà, doncs, hem de començar aquest curs polític doncs, intentant donar resposta a totes les necessitats dels nostres ciutadans i esperem, doncs, evidentment, doncs, estar a l'alçada. Però també comencem un nou 11 de setembre, doncs, que com fa 6 anys encara és un 11 de setembre que té mancances que es demostren el fet de que encara hi ha gent que està a l'exili, hi ha gent que encara està perseguida per l'1 d'octubre, hi ha gent doncs, que encara es demostra doncs, que estem espiats i que encara, tots en sou conscients, que encara estem considerats un moviment que avui sortirà al carrer, però que aquest moviment independentista està considerat doncs, un moviment terrorista. Vol dir que, evidentment, sabem que no és una jornada normal i esperem doncs, i desitgem que avui s'ompli el carrer, que la gent continuï sortint, que demostri que encara hi ha aquest conflicte polític que senzillament es solucionarà quan tinguem el dret d'exercir el dret a l'autodeterminació i esperem doncs, que d'una manera cívica, com ha estat sempre, però ferma, demostrem que som un poble que encara no es rendeix, que resisteix i que evidentment volem solucionar aquest conflicte i volem doncs, tenir aquesta possibilitat d'exercir doncs, el nostre dret a la llibertat. Bona diada a tothom. Les paraules de la presidenta del Parlament, Anna Erra, i a punt, suposem, l'ofrena de l'Ajuntament de Barcelona i de la resta d'institucions. Ja han fet l'ofrena l'Ajuntament de Barcelona amb Jaume Collboni, Xavier Trias, Ernest Maragall, per tant, tots els regidors del consistori de la capital catalana, i veiem... Veiem ara a aquesta hora com l'alcalde Jaume Collboni el que fa és ser acompanyat de la Guàrdia Urbana de Barcelona, passa aquesta revista, com també abans ho ha fet el president de la Generalitat amb els Mossos d'Esquadra. Aquest era el moment, fa uns pocs minuts, que feien l'ofrena a Jaume Collboni, acompanyat veient de Laia Bonet, de Jordi Martí, Albert Batlle,
amb la resta de l'Ajuntament de Barcelona. Bona diada a tots i a totes en aquesta primera commemoració que faig com a alcalde de la ciutat de Barcelona. Ho faig amb molt orgull i amb molta alegria i amb la plena consciència de ser l'alcalde de la capital del país i, per tant, d'exercir plenament les nostres funcions com a capital de Catalunya. Representant els valors que sempre hem representat els catalans i les catalanes i que tenen a veure amb la convivència, amb el diàleg, amb la diversitat i amb la prosperitat compartida per tothom. Amb el compromís ferm per part del meu govern i de mi mateix en la defensa de la llengua i de la cultura catalanes i també en el compromís amb una prosperitat compartida que ha de servir per lluitar contra les desigualtats socials i en contra dels efectes del canvi climàtic. I volia acabar aquestes breus paraules doncs tenint un record amb la cooperant que ha perdut la vida a Ucraïna i molt especialment amb un fet molt luctuós que ha tingut lloc aquesta mateixa matinada a Montmeló, expressant en nom de l'Ajuntament doncs, la nostra solidaritat i el nostre condol a les famílies i als amics de les víctimes de l'accident que hi ha hagut aquesta matinada. Moltes gràcies.